Segon de batxillerat, derivades. Punt 3. Noves tècniques de derivació. Fins ara, en el vídeo anterior, vam recordar com les regles de derivació, com vam aprendre a derivar a primer de batxillerat i com bàsicament el que hem fet és aprendre una sèrie de regles i aplicar el que hem dit la regla de la cadena. En aquest vídeo anem a veure unes tècniques noves de derivació que no es coneixíem a primer de batxillerat i que les aprendrem en aquest curs i que ens permetrà resoldre noves derivades i permetrà fer algunes derivades d'una forma més fàcil. Bueno, comencem. Punt 3. Noves tècniques de derivació. Anem a començar amb el que se diu la derivada de la funció inversa. 3.1. Derivada de la funció inversa. En primer lloc anem a recordar què és la funció inversa d'una donada. Mireu, nota, diu, la funció inversa d'f de x s'anomena f a la menys 1 de x, o funció recíproca, i és aquella que complís que f per f a la menys 1 de x és igual a x. Bueno, una vegada que ja recordem què és la funció inversa, anem a veure com podem obtindre la derivada de la funció inversa. Mireu, com havíem dit, f a la menys 1, f de f a la menys 1 de x serà igual a x. Doncs bé, si com és una igualtat, si derivem una banda i derivem a l'altra, el que tindrem és la derivada de f de f a la menys 1 serà per la regla de la cadena, serà la derivada de f de f a la menys 1 de x per la derivada de lo de dins, és a dir, per f a la menys 1' de x, mentre que l'altra banda de la nostra igualtat, la derivada de x serà 1. És a dir, que si este terme que està multiplicant el passem a l'altra banda dividint, tindrem que la derivada de f a la menys 1 de x, és a dir, de la funció inversa, no serà més que 1 partit per f' per la derivada de f per f a la menys 1 de x, és a dir, que si apliquem aquesta tècnica, és a dir, derivem una funció en la seva inversa, podem obtenir d'una manera molt senzilla la derivada de la funció inversa. Bueno, anem a veure tot això en un exemple. Mireu, el següent exemple diu, sabem que la derivada de f de x és igual a x al quadrado és igual a f' igual a 2x, troba la derivada de la seva inversa, aplicant la derivada inversa. Mireu, en primer lloc, si recordeu, la donada f de x igual a x al quadrat, tots sabem que la inversa de x al quadrat no és més que l'arrel de x. Bueno, per definició de funció inversa, tots tenim clar que se verifica el següent, ¿vale? Tots tenim clar que se verificarà que la funció inversa elevada al quadrat no serà més que x, ja que, el que havíem comentat, f de f a la menys 1 de x, això simplement és x, ¿vale? Si derivem ara les dues bandes, si les derivem, fixem-nos que en la primera banda de la nostra igualtat el que mana és la potència, per tant serà 2 arrel de x per la derivada de lo de dins, és a dir, per arrel de x prima. I si derivem la banda de la dreta, la derivada de x és 1. Luego tenim que si aïllem la derivada d'arrel de x, tindrem que la derivada de l'arrel de x no serà més que 1 partit 2 arrel de x, que coincidim amb el que hem conegut tota la vida com derivada de la funció inversa. Bueno, podem veure també un nou exemple de lo que hem comentat abans. Ja havíem vist que donada f de x igual a x al quadrat, f a la menys 1 arrel de x, hem vist com podíem trobar la seva funció inversa. Anem a veure ara per una funció una mica més complicada. Mireu, exemple, diu, calcula la derivada de la funció inversa del sinus de x. Si f de x és el sinus de x, tots hauríem de saber que la inversa, o sigui, la funció recíproca del sinus de x simplement és el arcsinus de x. Bueno, com havíem dit abans, per la definició de funció inversa, el sinus de l'arcsinus de x no és més que x, ja que l'arcsinus és la inversa del sinus. Bueno, si derivem l'expressió anterior, anem a derivar les dues bandes, tenim que la derivada del sinus simplement és el cosinus de què? El cosinus de l'arcsinus de x serà per la derivada de dins, és a dir, per la derivada de l'arcsinus de x, la derivada de l'arcsinus de x, la deixem indicada. I finalment la derivada de x no és més que serà 1. Si ara aïllem la derivada de l'arcsinus de x, tenim que la derivada de l'arcsinus de x serà 1 partit per el cosinus de arcsinus de x. Bueno, el que anem a fer ara, en aquest moment, és
Aplicar el teorema fonamental. Si recordeu el teorema fonamental de la trigonometria, el sinus al quadrat de x més el cosinus al quadrat de x és igual a 1. Per tant, cosinus de x no serà més que l'arrel de 1 menys el sinus al quadrat de x. Per tant, podem substituir el nostre cosinus per l'arrel de 1 menys el sinus de la nostra funció que tenim aquí. És a dir, que això ens quedarà 1 partit per l'arrel de 1 menys el sinus de l'arsinus de x tot elevat al quadrat. Sinus i arsinus, com una és la inversa de l'altra, se'n van i per tant ens queda 1 partit per l'arrel de 1 menys x al quadrat, que si recordeu era la definició que havíem donat de la derivada de l'arsinus de x. D'acord? Per tant, ja hem vist una de les grans utilitats que pot tindre la derivada de la funció inversa. Una vegada que ja sabem com se deriva la funció inversa, anem a veure una nova tècnica de derivació, que és l'anomenada derivació de la funció implícita. Veiem en primer lloc què volem dir amb una funció implícita, encara que ja la coneixeu. Nota, no sempre trobem una funció expressada en la seva forma explícita, és a dir, una i igual a f de x. Algunes vegades la trobem en forma implícita, és a dir, g de xi igual a 0. Veiem això sobre un exemple que s'entendrà millor. Per exemple, la funció explícita igual a 2x menys 3 també la podem trobar en la seva forma implícita, que seria i menys 2x menys 3 igual a 0. És a dir, que quan jo tinc en l'expressió de la meva funció la i i la x juntes igualades a 0, tenim la seva expressió que se diu l'expressió explícita. ¿Vale? Anem a veure com podem derivar l'expressió explícita d'una funció. Bé, mirem la següent nota. Nota, quan derivem una funció en la seva forma implícita, apliquem la regla de la cadena. I aquí quan diu implícita m'estic referint a la seva implícita, apliquem la regla de la cadena. I quan derivem l'expressió i, és a dir, que dins de l'expressió implícita derivem la i, la seva derivada serà i'. Bueno, tot això que estem comentant jo crec que sobre un exemple lo entendrem molt millor, ¿vale? Anem a derivar el següent exemple, ¿vale? Anem a fer la derivada implícita de la següent funció, ¿vale? I al cub menys 4i al cub x quadrat més 5 igual a 0. Si derivem aquesta funció, en primer lloc tenim que derivar i al quadrat, mana el potencial, per tant ens quedarà 2i per la derivada de i, que simplement serà i'. Menys, perquè ara tenim aquí, fixeu-vos que tenim un producte, tenim 4i al cub per x al quadrat, doncs ficarem parèntesis en gran i es quedarà la derivada del primer, que serà 4, el 3 baixarà, llavors es quedarà 12i quadrat per i', per el segon sense derivar, que és x quadrat, més el primer sense derivar, que són 4i cub, per la derivada del segon, que són 2x. Vale? Això ho fem una miqueta cap aquí, si no no es cabrà, una miqueta més menudet, vale? I si continuem, 2x, ja hauríem de derivar el segon primer sense derivar per la derivada del segon, més la derivada de 5, que serà 0, igual a la derivada de 0, que són 0. ¿Vale? Luego ahora lo arreglem tot una mica, ens quedarà que 2i per i' menys 12i quadrat i' x quadrat. 4 per 2, 8, con un menys ens quedarà menys 8i al cub x igual a 0. Ara anem a passar el que porta i' a una banda i el que no porta i' a l'altra. Luego ens quedarà 2i per i' menys 12i quadrat i' x quadrat, que serà igual a 8i al cub x. Si ara traiem factor comú i', d'aquí ens quedaria que i' per 2i menys 12i quadrat x quadrat serà igual a 8i al cub x. I si ara aïllem i', evidentment serà 8i al cub x partit per 2i menys 12i quadrat x quadrat, en la qual ja hem fet la derivada implícita de la nostra funció. Com veieu, és molt fàcil fer la derivada implícita. L'únic que cal recordar és que quan jo derivo una funció i, la seva derivada simplement serà i'.
Bé, per a finalitzar aquest vídeo anem a explicar la derivació logarítmica, ¿vale? 3.3, derivació logarítmica. Aquesta derivació va ser molt útil per a derivar certs tipus de funcions. Mireu, nota, la derivació logarítmica l'aplicarem per calcular generalment les derivades de les funcions de la forma i igual a f de x elevat a g de x, és a dir, no per a funcions exponencials ni per a funcions potencials, sinó funcions que una funció f de x elevada a una altra funció g de x. Per això és per el que gastarem bàsicament la funció exponencial. Bé, mireu el mètode que anem a aplicar, ¿vale? Mireu, el mètode. Donar una funció igual a f de x elevat a g de x, el primer que farem és aplicarem logaritmes als dos membres de la igualtat, és a dir, farem logaritme n per a de i igual al logaritme n per a de la nostra funció f de x elevat a g de x. En segon lloc, aplicarem les propietats dels logaritmes. Per tant, logaritme n per a de i serà logaritme n per a de i, però el logaritme n per a d'una potencial, la potència baixa davant, multiplicant ens quedarà g de x per el logaritme n per a de f de x. Ara, el que anem a fer és aplicar el que coneixem com la derivació implícita, d'acord? Per tant, la derivada del logaritme n per a de i serà u partit per i per la derivada de i, que serà per i'. La derivada d'aquest terme d'aquí serà la derivada del primer g' de x. Per el segon s'ha de derivar logaritme n per a de f de x més el primer sense derivar per la derivada del segon, que serà u partit per f de x, i per la derivada de f de x, que serà f' de x. Per tant, si ara aïllem i', tindrem que i' només serà que l'expressió anterior, que la tenim aquí, i tot multiplicat per i. D'acord? Aquest serà el mètode que anem a aplicar. Anem a veure sobre un exemple per a que s'entendrà molt millor. ¿Vale? Tenim que derivar, en el nostre cas, i igual a l'arrel de x tot elevada a x al quadrat més 1. ¿Vale? En primer lloc, el que anem a fer és aplicar logaritmes a les dues bandes. Tindrem que el logaritme n per a de i serà igual al logaritme n per a de l'arrel de x tota ella elevat a x quadrat més 1. En segon lloc, anem a aplicar propietats de logaritmes. Per tant, per propietats de logaritmes, el logaritme n per a de i serà el mateix, però la potència baixarà davant del nostre logaritme, quedarà x quadrat més 1 per el logaritme n per a de l'arrel de x. ¿Vale? Una vegada que ja hem aplicat propietats de logaritmes, ja podem aplicar la derivació logarítmica, i per tant ens quedarà que això serà, la derivada del logaritme n per a de i serà u partit per i per la derivada de i, és a dir, per i'. La derivada d'un producte serà la derivada del primer, 2x, per el segon sense derivar logaritme n per a de l'arrel de x més el primer sense derivar, x quadrat més 1, per la derivada del segon. Anem a fer una miqueta més menudet perquè ens càpiga, ¿vale? Hem dit per la derivada del segon, la derivada del logaritme n per a serà u partit l'arrel de x, i per la derivada de l'arrel de x, que tots podeu ficar, recordeu que la derivada de l'arrel de x és u partit per 2 arrel de x. En l'altre cas, la podeu fer com x elevat a un mig i tindríem el mateix, ¿vale? Luego, si això l'arreglem una miqueta, això es quedarà que i' serà igual a 2x logaritme n per a de l'arrel de x més, aquí ens quedaria dalt, x quadrat més 1, i fixem-nos que arrel de x per 2 arrel de x no serà més que 2x i tot multiplicat per i. D'acord? Luego, si l'arreglem finalment ja del tot, ens quedarà que i' serà igual a 2x logaritme n per a de l'arrel de x més x quadrat més 1 partit per 2x, i la i l'anem a substituir per el seu valor, que era, si recordeu, era l'arrel de x tota ella elevat a x al quadrat més 1. ¿Vale? Espereu, vaig a borrar aquest x quadrat que queda una miqueta desastrós. X elevat al quadrat més 1. I en això hauríem tingut la derivada d'aquesta funció. Per tant, com heu vist, aplicar la derivació logarítmica també és molt fàcil. I amb això acabem aquest vídeo. Fins aviat.